Ja tornem a ser aquí després d'aquesta pausa. Hem canviat el Darko pel Mellow. I bueno, Mellow, ara saber el moment de l'entrevista que estem tenint a cada jornada. Sí, pràcticament, si no és cada jornada, pràcticament quasi totes. O sigui, estem intentant portar algun perfil de gamer o que li agraden els videojocs o que estigui vinculat amb els videojocs vinculats amb la llengua catalana. Hem portat a molta gent. Avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres a Norman López. El tenim justament ara en pantalla, així que benvingut aquí a Games Esports Lleida. Què tal estàs? Molt bé, encantat de ser aquí. Primer de tot, deixeu-me donar l'enhorabona a tots vosaltres per aquestes meravelloses retransmissions i streamings que feu. En soc un gran fan i gran seguidor. Ostres, que guai. Ets més de LOL o de Valorant, tu? De LOL. Tot i que estic retirat, perquè... Bueno, si algú necessita un plat a 4 suport, tinc els meus talents disponibles. Vale. Què t'anava a dir? El Hop va fletxat sempre les entrevistes. Per qui no et conegui, Norman, presenta't tu mateix qui ets. Bé, soc el Norman López, a internet lopennorman44, i soc streamer en català de videojocs. Ara estic molt centrat en el món del sim racing, podeu veure aquí el volant a punt, però jugo de tot. Ara mateix tenim una sèrie oberta, per exemple, el Simpson Hit and Run de Play 2, juguem també al Flight Simulator. Bueno, una mica el que se'm posa per davant i sempre jugant als jocs que m'agraden, també fent entrevistes a diferents streamers, esportistes, fem també un programa més aviat d'esport, així que una mica de contingut variat, sempre amb els videojocs com a eix central, però intento també variar i fer diferents coses al canal. I per la gent que vulgui disfrutar del teu contingut, tens un horari més o menys estable, vas més a quan te pilla. Per aquest arrel s'entén que l'estabilitat no et quadra, Res, això és mentida, això de l'estabilitat és impossible. Per la feina que tinc, no tinc horaris fixos tampoc a la feina, llavors m'adapto molt, tinc un Discord on allà aviso, però normalment als migdies, a les 3:30 de la tarda, a 3:45, i els caps de setmana al matí, a partir de les 10 del matí. Però no cada dia, unes coses, fins i tot em sap greu perquè mai sé dir a quina hora estic en directe. Normalment, 3:45 entre setmana i el cap de setmana a les 10 del matí. El directe que va amb una mica de delay, proposo el canal del Norman pel xat perquè li pegueu una ullada. I què t'anava a dir? Ja que pots preguntar una mica més personal, ja que entenc que si no depèn una mica del teu dia l'horari, a més de streamejar i tot plegat, a què et dediques, què fas, estudies? Sí, estudio, però sobretot soc comunicador, sobretot periodista esportiu, però em dedico a altres aspectes de la comunicació, corporativa, institucional, fem streamings d'actes presencials, de fires, festes. Llavors, a vegades tenim algun acte a una hora que jo volia fer streaming, a última hora, em tira l'streaming a terra. Llavors, per això, aquesta varietat d'horaris i de tot plegat. Però, sobretot, em dedico a la comunicació i sobretot al periodisme esportiu amb les retransmissions del Baxi Manresa a Ràdio Manresa. Doncs els que us sapigueu, els que us agradi el bàsquet, doncs ja sabeu on podeu escoltar el López Norman. També la gent del xat, si voleu deixar alguna pregunta, doncs llanceu ja, perquè entre el delay, entre que ho llegim i entre que nosaltres no ens vindrà una altra, doncs serà tot molt complicat. Per Twitter n'han deixat alguna, Melo? Crec que... Per Instagram he xaquejat i no l'he vist. Una desgràcia. Jo crec que la gent no és conscient de qui tenim aquí. Si no m'equivoco, ets la segona referència a Twitch de la llengua catalana, no? Per sota de la Oseta. Si no contem a la sotana, sí. La sotana fa de tant en tant, quan surto rebenten tot. Però sí, després dels Lauseta Folk vinc jo. I en quant a contingut gaming està ell i nosaltres a xampar-lo, però sí. I què t'anava a dir? Perquè la Laia ho ha comentat pel xat, jo algun dia he estirat al llit baixant per TikTok, t'he trobat a algun lloc i què tal això de TikTok? És meravellós, és la jungla, és increïble. No, TikTok és una eina que utilitzo molt, intento
intento publicar un vídeo diari, no sempre és possible, però sobretot allà a TikTok amb el mateix nom, LopezNorman44, doncs publico sobretot highlights, opinions highlights dels streamings, òbviament, videojocs, opinions de videojocs, una mica l'opinió tot plegat, i sempre algun fail i responent a algun hater. També haureu vist algun vídeo. Aquests deuen ser els bons, La veritat, jo és que TikTok ja no l'he fet servir mai. Ja trigues, Marc. Però sí, la veritat que m'ho diu tothom, Què fas? Mira TikToks, estic esperant una partida al Valor en 3 minuts de cua i només sento TikToks de darrere i jo em fico negre amb la musiqueta, damunt tothom fa el mateix. I la mateixa cançó. Sí, tothom fa el mateix. Tu també t'enganxes a les modes i fas el que està de moda allí o no, López? No. Intento anar una mica... Les músiques sí, però per un tema d'algoritmes i tal, has de ficar alguna música i això, però no acostumo a fer trends o challenge o coses. De moment no em fico a ballar. De moment estic obert a tot, però em sembla que de moment ballar no és una opció. Mira, jo sol recomanaria entrar a TikTok per veure els seus TikToks, els del Norman, però... Me l'hauré de baixar, doncs me l'hauré de baixar. A TikTok hi ha molt bon contingut, El que passa és que el primer dia que l'obres, l'algoritme està absolutament boig i et mostra coses que per tu segurament són intranscendentals i et mostra doncs els grans tiktokers, però el que comences a donar 4 likes i 4 coses que t'interessen, la veritat és que hi ha molt bon contingut i de fet pots entrar-te, jo per exemple segueixo molt les competicions d'automobilisme, la Fórmula 1, i diguem, pots trobar molts highlights i molt contingut d'interès. I què t'anava a dir? O sigui, és tan boig l'algoritme de TikTok que parles d'alguna cosa, li dones un parell de likes i aquella setmana la teva personalitat se basa en el que surt a TikTok i és increïble. Què t'anava a dir? Hem parlat poc de que jugues al Fórmula 1, sobretot als directes, i bases la majoria de contingut en això. Què tal és aquest món? O sigui, presenta'ns perquè no toquem massa. Què tal aquest món? No. És meravellós, és meravellós. Jo em vaig tornar a enganxar a veure la Fórmula 1. Jo havia sigut fins i tot soci del circuit de Catalunya algun any, quan era més petit, però em vaig desenganxar de la Fórmula 1 i gràcies als videojocs he tornat a enganxar-me, diguem, a la Fórmula 1 a la vida real, fora del món del sim racing. És una manera molt divertida del món del sim racing de conduir, és a dir, la sensació d'immersió és boníssima, amb qualsevol volant no, però sí que hi ha volants que són molt econòmics, de segona mà, que et permeten una sensació d'immersió dins del videojoc que et fa viure realment les curses. És una cosa que, els meus amics sempre que venen a casa no venen per veure, venen a jugar amb el simulador perquè és una cosa que realment enganxa a gent que li agraden els cotxes i gent que no li agraden els cotxes, perquè la sensació del force feedback és brutal. La veritat que ha de ser guai, Jo sempre m'ho he mirat, també tenia un familiar que ho tenia, però era petit. Després, quan mai fer gran, doncs ja va marxar, va deixar, i segur que ha evolucionat molt. Haurem d'anar tancant l'OpenNorman, però abans tenim per aquí alguna pregunta pel xat. No sé si, per exemple, quin és el teu mob preferit del Minecraft? Entenc que hi jugues. Sí, jugo una mica al Minecraft, però ho han dit random, És a dir, jo crec que... M'han llançat aquí... No faré spoiler, però hi ha alguna cosa preparada al canal de Minecraft, així que ho hauran de descobrir. Ojo. Vale. No, m'acabeu de treure un titular. Sí, apuntem. És que, sí, també ens volen per això. Jugues a Valorant o Call of Duty, que ens han preguntat a Valorant hi havia jugat durant la beta i a la primera temporada. El que passa és que era molt dolent. Jo amb el shooter sempre he sigut molt, molt, molt dolent i vaig abandonar per noob. És a dir, no m'hi acabava de trobar còmode. No descarto tornar-hi, tornar-hi a fer algun directe, més ara tinc un ordinador que m'ho permet, abans no podia, vull dir, m'anava allò a un FPS, però vaja, algun dia hi tornaré perquè vosaltres m'hi feu enganxar una altra vegada. Doncs, a veure, des de part nostra, objectiu complet, al final és el que volem, que la gent mirant-nos a nosaltres, escoltant-nos en català, doncs li agradi més el món dels videojocs i la gent que ja li agrada, doncs que s'introdueixi cap als jocs que fem. I bueno, Melo, ho haurem d'anar... Jo tinc un dubte personal, ja és personal. Vinga, va.
l'altra única persona que conec que juga a carreres és l'Ander, és l'amic de l'Ibai, i fa, si no m'equivoco, cada diumenge que hi ha setmana d'un circuit, el representa amb els seus subscriptors o qui... Tu participes? No hi participo. A més, són curses de 20 persones i super tancades, s'omplen un segon. Però jo també ho acostumo a fer, El cap de setmana que hi ha curses, sempre correm en aquell circuit. Sí. Vale. Pues, ojo, si hi ha diners, Hop, ens comprem una d'aquestes sessions. Vinga, i tant. I si no, aquí a la Catalunya Central esteu convidats. Doncs ho apuntem. Moltes gràcies per haver passat per aquí, l'Open Norman, a tots els que ens heu escoltat. És que s'ha colat una pregunta que és bona, molt ràpida. Què prefereixes, fer stream o retransmetre esports tradicionals? Què triaries? No em puc quedar al 50-50? No, una. Els esports em donen molta vida, però és que l'streaming me'n dona encara més. Vale, pues clar. Vale, pues ja està. Perfecte. Per tancar, perfecte, Nat, Moltes gràcies a Marc Bife per aquesta pregunta, que és molt interessant. I Norman, un plaer tenir-te per aquí. Gràcies a vosaltres. Teniu el seu stream pel canal, segurament si ens coneixeu a nosaltres el coneixeu amb ell i pues estigueu atents a les xarxes, a TikTok, que segurament us sortirà si n'hem parlat ara. Així que un plaer tenir-te per aquí, nosaltres que seguirem amb el Valorant i ens veiem, espero que ens puguem veure en algun moment altre. Aquí estàs convidadíssim. Moltes gràcies i esperem desvirtualitzar-nos també algun dia. Moltes gràcies i enhorabona, com he dit al principi, per la vostra feina. Merci. Merci.